Fa molt i molt de temps, entre unes grans muntanyes no gaire lluny d'aquí, hi havia un petit poble. Aquest va anar creixent en cases i en gent. També tenia un castell, amb un rei i una princesa que tothom estimava molt. De fet, la gent sempre cridava: «Visca la princesa! Visca el rei! Visca el nostre poble i la seva gent!» I és que en aquell poble tothom es coneixia i s'ajudava. Eren molt treballadors. De fet, era un poble ben tranquil. Però un dia tot va canviar quan des del poble es va sentir... La gent del poble va sortir. «Però què ha sigut aquest rugit? D'on ha vingut aquest soroll?» El pastor va arribar corrent. «És un drac! L'he vist en una cova a la muntanya!» El rei va sortir a calmar-los. «Tranquils, no patiu! A aquest drac li donarem les verdures del nostre hort!» Així, la gent del poble va anar a recollir les verdures. I una de les pageses va pujar fins a la cova a portar-li el drac i va marxar corrent. El drac va ensumar-les. Se'n va menjar les pastanagues, les bajoques, les tomaques i els enciams. I per aquell dia ja estava satisfet. Però cada dia la pagesa li portava unes quantes verdures perquè el drac no baixés al poble. Però ben aviat van tornar a sentir... La gent del poble va sortir al carrer. «Oh no, torna a ser el drac que té gana!» El rei va sortir a calmar-los. «No patiu, amics, li donarem el bestiar que tenim!» Així, la gent va recollir part del seu bestiar i un dels poblerins va portar-lo fins a la cova. 2 gallines, un porquet, una ovella i una vaca. I el drac ja estava ben content per aquell dia. Però, esclar, dia rere dia li havien d'anar portant menjar perquè el drac no baixés al poble. Però uns dies més tard, tot el poble va tornar a sentir... «Oh no, torna a ser el drac que té fam!» El rei va anar a calmar-los. «No patiu, li donarem més verdures de l'hort!» «Ja no ens en queda, senyor rei!» va dir la pagesa. «Doncs li donarem més bestiar!» «Oh, ja no ens en queda, senyor rei!» «Oh, doncs llavors...» El rei els va explicar que haurien de fer un sorteig. Cadascú posaria el seu nom en un paper i el nom que sortís hauria d'anar a la cova del drac. La gent del poble estava espantada, però era el millor per tothom. En el sorteig va sortir el nom de... «La princesa! Oh no, la princesa ha d'anar a la cova!» La princesa es va despedir de tothom. Ella tenia molta por i no volia anar-hi, però era el millor per salvar el seu poble. I així la princesa va arribar a la cova. Que valenta que era! Mentrestant, en el poble, algú s'aproximava. «Soc el cavaller Sant Jordi i vinc a matar el drac!» «Oh sí, la meva filla, la princesa, és a la cova! Salva-la!» «Jo la salvaré!» va dir el cavaller i va marxar. Al galop del seu cavall va arribar a la cova. La princesa es va posar molt contenta. Llavors en va sortir el drac. Sant Jordi va treure la seva espasa i... es va posar a batallar amb el drac. I amb una vegada va clavar-li l'espasa al drac i de la sang d'aquest en va sortir una rosa. El drac era mort. Sant Jordi va agafar la rosa i li va donar a la princesa. «Gràcies!» I els dos van marxar cap al poble. A l'arribar al poble, tothom va aplaudir. «Visca!»
Visca la princesa salvada! La gent li cridava a Sant Jordi. Sant Jordi és molt valent, mata el drac dolent, li clava l'espasa i salva la gent. I és que així va ser com Sant Jordi va salvar aquell poble del drac malvat. I conte contat, ja s'ha acabat. Així vaig fer la narració de la llegenda de Sant Jordi. En capses i rotllos de cartró i alguns colors vaig fer les cases i el castell. Amb pinces de la roba i teles vaig crear els personatges. Amb papiroflèxia vaig muntar els animals i fins i tot un bròcoli em va servir per fer d'arbres. Després vaig crear tots els escenaris i em vaig fer moltes fotografies. I amb totes aquestes imatges em vaig muntar un vídeo a l'ordenador.